el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya pel curs 2023-24 ha atorgat el cicle formatiu de grau mig en danses urbanes a l'Institut de Celrà, conjuntament amb col·laboració amb l'Escola Municipal de Dansa de Celrà i l'Ajuntament de Celrà. Aquest títol és un títol de nova creació i és propi de la Generalitat de Catalunya. Aquests estudis capacitaran a l'alumnat per tant bé per programar coreografies i actuacions com per ballar com a solistes, i són uns estudis que, com a tots els cicles de grau mig, són de 2 anys i es consten de 1.400 hores d'estudi. Bàsicament, les assignatures són pràctiques, hi ha molt poqueta cosa teòrica. Per tots i totes els que esteu interessats, interessades, podeu trobar les dates d'inscripció al cicle, depenent de si veniu de l'ESO o veniu d'altres estudis, hi ha 2 períodes. I com ja sabeu, tots els cicles que són artístics, doncs, per poder-hi accedir s'han de realitzar unes proves d'accés. Us animem a tots i a totes a que almenys entreu a la web i pugueu veure la informació.